Ara és el Col·legi d'Economistes de Catalunya, però fins al 2005 aquest racó de la plaça de la Gala Placídia acollia les atraccions Caspolino. Durant més de 70 anys, diferents generacions d'una mateixa família posaven en marxa els cavallets, els cotxes de xoc o els futbolins. La música, els colors i els somriures dels més petits han gravat a la memòria de molts barcelonins aquest petit parc d'atraccions. Ho portàvem la família, bueno, els primers meus avis, tot era familiar, venien els pares, doncs mira, com si diguessin, hola, la meva àvia li deien l'abuela, abuela, que ja estem aquí, això i allò. I esclar, era familiar, no era com una festa major que la gent va, no, era un assumpte familiar. Al febrer de 2013, molt a prop de la plaça, s'inaugurava l'escola Bressol Caspolino. Aquest equipament pren el nom de les mítiques atraccions. Ara també compta amb un cavallet original que la família ha cedit a la ciutat i una placa commemorativa. El fet, doncs, precisament, que aquesta escola Bressol, doncs, li haguem posat el nom de Caspolino, doncs, una mica és per recordar la història, i el fet de que tinguem avui aquest cavallet encara ho fa molt més visual, de cara sobretot a aquests nens i nenes, doncs, que segurament els seus pares o avis, doncs, van anar, doncs, en aquestes atraccions durant molts anys, i per tant per nosaltres formar part de la història de Gràcia. Aquestes atraccions per a nens van sobreviure 7 dècades regentades per dones, mare, filla i neta. La jubilació de l'Encarnació, l'última propietària, i la manca de traspàs per part dels fills va fer que el 6 de febrer de 2005 les atraccions Caspolino abaixessin la persiana. Va morir el meu marit i cap dels fills va voler seguir aquest negoci. Vam decidir vendre-ho amb tota la pena que això ens porta, que encara ara fa anys i encara estem amb la pena aquesta. Però bueno, estic contenta perquè el nom per lo menos seguirà aquí i tot Barcelona se'n recordarà. Barcelonins de diferents generacions van passar per aquestes instal·lacions per les que el temps s'aturava. Amb un aire retro i entranyable, molts són els que recorden aquests moments infantils de primera mà, i altres ho faran a través de les fotografies, el nom o el cavallet de l'escola Bressol Caspolino.